Hola, xiqueta. Se'm fa molt estrany escriure't. Doncs enyoro els teus ulls entremaliats quan miraven, sense paraules. Ens ho dèiem tot. Perquè a Capdepera tinc una persona que ha marcat la meva vida per una cançoneta que vaig fer a l'any 75. On ets, Margalida? Em preguntava. Tot i amb això et sentia molt a prop. I penso, per què me l'estimo tant?